La Garrotxa sempre ha estat terra de trial i aquest 2021 s'ha fet sentir una mica més, i és que fins a 4 pilots del motoclub Olot van enfilar-se al podi dels campionats de Catalunya. El president del club, Carles Casas, es va imposar a la categoria Open més 50, el seu fill va ser segon a la categoria Promo, Salvador Planella va ser tercer en Open més 50 i el més petit de tots, Marc Planella, de només 13 anys, es va proclamar campió de la categoria base. Aquesta ha estat una temporada lleugerament millor que la dels últims anys. Bé, esperar-m'ho no m'ho esperava, sincerament, però content, vaig estar d'un parell de dies molt eufòric perquè, home, estava molt i molt feliç d'haver guanyat el Campionat de Catalunya, seguint el primer any que el corro sencer. El resultat ho diu tot, no? Llavors vol dir que és una satisfacció personal i en nom del motoclub que tots sortíssim al final en podis. I el Campionat d'Espanya també. El Campionat d'Espanya és la categoria veterans, doncs que potser hi ha gent de 40 anys, però bueno, has de lluitar contra el que pots, aconseguir al final el segon lloc, doble satisfacció. Actualment el motoclub Olot compta amb una cinquantena de llicències federatives i tot i tractar-se d'un esport minoritari, destaca el fet d'anar sobrevivint tenint grans pilots a totes les edats. Jo diria que anem millorant en resultats, doncs per què? Perquè està creixent la pedrera com a Marc i llavors doncs estem representants a totes les categories. Cada any jo diria que com a club de fem més trials, estem fent cada any el trial de la Pinya, el trial de Junetes, l'any passat es va fer 2 dies de trial de Camprodon, 2 dies de trial Port del Comte, imagina't, allà dalt, com organitzant-ho també, el trial de les Basses, que és de Girona, o sigui, com a club estem molt ben reconeguts, estem fent moltes proves, i això també implica que hi ha més afició i hi ha molta gent que ho segueix, no? I això és un orgull. Ara bé, el gran repte seria poder trobar un espai a la Garrotxa on poder-hi entrenar i fer competicions, com ja s'havia fet dècades enrere. Pel moment, tots els pilots del motoclub Olot han d'anar a entrenar a les àrees de Camprodon i Sant Joan les Abadeses. Nosaltres no podem entrenar a qualsevol lloc, per exemple, a Olot, nosaltres no podem entrenar al lloc, és parc natural. Que ens agradaria molt que algú ens ajudés i que busqués un lloc per poder entrenar, sobretot ja no nosaltres, sinó aquesta mainada que pugen, que els agrada, que és un esport molt sa, i que ens agradaria que això tirés endavant.